He llegado aquí a Barcelona, soy de Brasil, nací en el estado de Minas Gerais, al sudeste de Brasil, y he venido a España en el año 88. Estuve estudiando en La Massana y luego también en el Gremio de Joyeros. Aquí perfeccioné mi oficio porque soy de una región de Minas Gerais donde las piedras son maravillosas. Ahora hace como 15 años tengo este taller, esta tienda y sigo aquí trabajando. Me siento afortunada de desarrollar un oficio del cual me apasiona y aparte es un oficio muy creativo y me permite evadir mucho en muchas horas del día. Y luego también estuve haciendo exposiciones en Inglaterra también. Luego algunas exposiciones en São Paulo, porque mi joyería es una joyería de autor. Yo trabajo con las piedras de Brasil, luego plata, el oro también. Mi familia está en Brasil. Yo hago viajes periódicas dos veces al año, siempre. Yo nací en un pueblecito de Minas Gerais que se llama Jesuânia. Y entonces, uno de esos viajes, fui a visitar una casa de la iglesia. Y fue un año que he tenido un año muy, muy bueno a nivel económico y quería agradecer. Era una casa muy precaria, vivía de la caridad y de ahí me envolví con los niños y de ahí empecé en el año 2003, regresando aquí a España, he hecho la fundación, he creado la fundación Brandão Santiveri. Hay un equipo increíble de pedagoga, de clases de inglés, de ordenadores. O sea, y hoy los niños cuando llegan están todo el día y es una fundación que está voltada a la educación. El proyecto es totalmente educacional. Tenemos de esos niños, ya tenemos tres cursando la universidad y son tres niños que cuando llegaron con 7 años en la fundación, con un historial de vida tremendamente doloroso, porque hay mucho dolor, hay mucha violencia en las familias, las mujeres están muy desamparadas, son ellas que llevan, ellas que están la cabeza de familia, ellas que llevan todo, ellas que tienen la llave, ¿no?, de toda la casa. Y hoy la fundación es una fundación consolidada. Gracias a las ayudas que tenemos aquí de amigos, de fiestas que organizamos de la fundación, podemos mantener la fundación y dar un futuro para los niños, que es lo que la fundación hace, ¿no? Dar un futuro para que luego ellos puedan ser personas que puedan vivir con su formación. Yo estoy muy agradecida de todos esos amigos. Pueda tener ahí, dar a tu aportación, que sea para que esto siga, para que la fundación siga, que podamos salvar muchos niños en la educación. El nombre de carrers i places amb noms de dona a Barcelona no arriba al 30%. Al districte de Sant Martí n'hi ha en total 45 i el barri del Besòs i el Maresme és el més desigual de la ciutat. Porque la gente ve un nombre de la calle pero no es consciente de que realmente solamente hay un 5% de nombres de mujeres. Entonces la gente se da cuenta de que, ostras, pues realmente hay mucha más presencia de hombres. Per això, des de fa anys, la Comissió Memòria i Gènere de Sant Martí i l'associació Ambar Prim treballen per reclamar més presència femenina al nomenclàtor fent diferents accions.
El 2013 van tapar 40 plaques amb noms d'home, amb altres fictícies que portaven noms femenins amb motiu del Dia Internacional de la Dona, per reclamar un canvi de tendència. Una acció que ja s'havia fet abans a París o a Rio de Janeiro, però mai encara a l'estat espanyol. La tria dels noms es va fer a través d'una campanya de Facebook. Des de l'associació Ambar Prim van ajudar a localitzar els carrers més indicats. Vam pensar que seria un bon moment, perquè ara s'està arreglant molts llocs d'aquí del barri, s'estan fent places, estan fent carrers nous, i que tinguessin en compte la participació també de la dona als carrers, que tots són homes. El 2019, el districte de Sant Martí va aprovar incloure 7 espais enjardinats del Besòs i el Maresme en el nomenclàtor de la ciutat, posant-hi noms de dona. Hem mirat que, per exemple, amb el Besòs Maresme hi ha 4 o 5 carrers de dones, i volíem recuperar algunes places que no tenen nom o que no tenen escales, que no tenen res, posar-los un nom de dona. Mestres i pedagogues com Anna Canalies, Antònia Druer, Josep Auriz o Maria Pifarré donaran nom als jardins. Va ser mestra de vocació i va estudiar a França. Estem molt contentes perquè d'un 4% hem passat, si podem, amb aquest 7, doncs ja seria una cosa, no un 10%, ja ens faria una mica d'il·lusió de tindre noms de dona. Cap dels espais escollits no tenia nom fins al moment i, per tant, no tindrà cap afectació pel veïnat. Seria un problema molt gran els que viuen en un carrer canviar-los el nom d'una altra persona, diguéssim, amb papers, amb tot, i llavors, clar, nosaltres els veïns tampoc no hi volem posar problemes. Els nous espais amb noms de dona podrien ser una realitat ben aviat. A les entitats implicades els agradaria que les plaques s'instal·lin en breu i celebrar-ho en un acte pel Dia de la Dona al març d'enguany. Diàlegs de Dona ofereix aules d'acollida sociolingüística a dones migrants de països extracomunitaris. Nascuda el 2013, només va tancar 2 mesos durant l'estat d'alarma. La Covid-19 ha comportat canvis, grups més reduïts, sessions més curtes, però també ha posat de manifest les pors i angoixes de moltes usuàries. Com a mínim, un cop cada 15 dies s'ha de parlar de la Covid, encara que siguin 10 minuts. Hem observat que la por i l'angoixa és també el no saber. Deixem que parlin, que preguntin i informem de noves mesures o simplement preguntem. Conèixer l'idioma del país d'acollida és fonamental per tenir relacions socials. Aquest és el principal motiu pel qual van venir a l'entitat moltes usuàries, però no l'únic. Para aprender castellano, para aprender muchas cosas, para salir de la casa también, que deja el triste de la casa, de pensar mucho y que entra en otro mundo. Mi profesora siempre me ayuda mucho y algunas veces tengo problemas de oficial, puedo decir que tengo ese problema, ¿qué hago? Para salir adelante, para hablar con gente, para ser como para ser una persona como yo quiero estar. Diàlegs de Dona té en l'actualitat prop de 200 usuàries distribuïdes en uns 25 grups de 6 a 8 alumnes. Amb la pandèmia, a més de classes de castellà, acompanyen les usuàries en tot el que necessiten per a qualsevol tràmit. Vale. ¿Cuándo tú quieras? Doncs el curs que va fer el meu grup era sobre els diferents tipus de micromasclismes que viuen les dones al seu dia a dia. Va ser una experiència molt interessant perquè el nostre tema era els micromasclismes i vam obtenir un coneixement sobre aquests. Jo els micromasclismes no tenia, és a dir, sabia que existien, però no tenia molt coneixement. Llavors fer-los i tractar-los va ser que un aprenentatge molt important. En canvi, a los niños, desde pequeños, les dicen que tienen que ser fuertes y que no pueden llorar. És un tema al qual no es parla gaire perquè, per desgràcia, el tenim normalitzat i que se li ha de donar més llum per saber, per conscienciar la gent, sobretot a homes i gent que no són dones.
Demostremos que somos una nueva generación con una mente abierta y sin discriminación, sin falsos estereotipos. És algo que està molt integrat a la societat i que no tothom té el coneixement d'identificar-los. Llavors, per veure i per ensenyar al públic diferents micromachismes als quals s'haurien de parar i aturar. No es un piropo, se llama acoso callejero, porque no nos conocemos, no te he pedido opinión sobre mi cuerpo y tampoco es romántico. Es violencia, entiéndelo y hazte cargo. Fa dos anys vaig fer un curtmetratge sobre la dona a l'exèrcit. Anava d'una dona que entrava a l'exèrcit i explicava totes les desigualtats que es veien reflexades durant els seus primers dies. Joan Tomás, no hay un solo día que no dejen de molestarme solo por ser mujer. No me puedo hacer responsable de todos los problemas que hay entre los internos. Yo tengo el mismo derecho que todos para estar aquí. El curtmetratge que ha fet el nostre grup ens hem centrat bàsicament en els rols de gènere. Hi va d'un nen que es diu Oriol i fem l'etapa des de que és un nen, des de que està a la panxa de la seva mare, que ja no es noten, però es van veient les diferents pressions d'acord amb el sexe de la persona o el gènere. Un cotxe. Va sobre l'homofòbia. És bàsicament una parella que està tranquil·lament parlant pel carrer i s'estan agafats de la mà, i un noi que ve perquè està en contra de que siguin dos homes que estan agafats i es ve a incordiar, a molestar. Va de les persones transgèneres. Hem volgut donar el missatge de que, o sigui, una persona no es té que sentir pressionada a la imatge que pot causar a les altres i que no et té que importar els comentaris que facin les altres persones. La nostra història va de dos estudiants que estudien a l'institut i es senten com tristos i reprimits perquè no es poden vestir de la manera que els agrada. Senten que seran criticats i jutjats per la resta de la gent i la societat. El missatge que hem volgut transmetre és que dona igual si siguis nen o nena, que si t'agrada vestir-te d'una manera, doncs ho fas. Fa dos anys vaig fer el curtmetratge de discriminació a la publicitat. Access, fantástico. Hostia, voy a comprarlo. El que intentàvem transmetre era que és bàsicament amor, simplement no té per què ser amb el sexe contrari, i que tot i que cada cop està més visibilitzat, encara hi ha gent que no ho troba bé i ho expressa amb violència. No ens ha costat perquè bàsicament hem decidit aquest tema perquè era una cosa que ens podia passar a nosaltres. Eren com escenes més quotidianes de la nostra vida i que, vulguis o no, molts de nosaltres les hem viscut. Aleshores, doncs, no ens ha costat. Bueno, potser a l'hora de fer els guions i l'organització i tot això sí que volíem posar diferents paraules, però tot molt, molt, bastant fàcil. Ens hem compenetrat entre nosaltres bastant bé. Cada un tractava un tema diferent. Jo els micromachismes, el meu company de donar l'exèrcit, cada un va centrar-se en una cosa, llavors de cada un aprenies alguna diferent. Aprens moltíssimes coses, et fa pensar moltíssim i, en la meva opinió, just en aquesta edat és un bon moment per aprendre coses noves importants com aquesta. Un llibre, per exemple, no transmet tant o no enganxa tant com pot ser un vídeo amb colors, expressions. És una bona manera, com ha dit abans, de conscienciar la gent sobre els problemes que patim les dones el dia a dia. A mi m'ha agradat molt participar en aquesta experiència perquè no l'havíem fet abans i perquè crec que parlar d'aquests temes és molt important i molt necessari, i crec que és molt educatiu i crec que ho tornaria a fer. La estación radiodifusora EAJ1 de Emisiones Radio Barcelona. A l'inici, la presència de les dones a la ràdio va ser molt modest. De fet, la primera veu de dona que va sortir per la ràdio era la Maria Sabater, la secretària de direcció del responsable de l'Associació Nacional de Radiodifusió. A ella se li va demanar que fes les proves de so, però no podem pensar que va ser la primera locutora. La primera locutora va ser la Cinta Balaguer, que ja en l'any, si això començava el 24, va ser el 26. Hi ha hagut moments com a la República on les dones han sorgit
a moltes emissores de Catalunya. Doncs noies molt joves començaven a fer els seus programes per ràdio. Després arriba el moment de la gran ensulsiada que va ser el franquisme i aquest fos en negre en la comunicació, on les dones doncs, que apareixien eren les dones de la secció femenina fent programes femenins. Després, ja mica en mica, doncs, les dones comencen a magnífiques veus i magnífiques professionals, fan doncs, programes cara al públic, tenen també doncs, els seus espais més reconeguts també fent programes femenins i fins que diguem, arriba la transició, entren les periodistes i més endavant, en aquests moments, podem dir a l'actualitat que la història de les dones a la ràdio és una història d'èxit, perquè ara trobem comunicadores arreu, a totes les emissores, fent tota mena de formats, tota mena de programes. Sempre dins de la legalitat ha guanyat. Ha guanyat per 125 vots, 51%. Si la ràdio és o no més procliu a una comunicació que a les dones se'ns dona millor, és un tema interessant que jo crec que en certa manera sí, perquè a la ràdio es connecta amb una persona que està a l'altre costat, on ens imaginem que formem part d'una comunitat de persones que escolten allò mateix, i crec que en aquest sentit més empàtic, no? de pensar que t'està escoltant algú i que tu hi vols arribar, segurament per socialització, a les dones ens és més fàcil. Humanes com la moral, la honradez, l'amor, la fidelitat, etcètera, etcètera, etcètera. Pensar si les dones han tingut més oportunitats també dependria de les èpoques. Sí que en aquell moment de la República les noies joves van poder entrar a les emissores. Després, si no tenies algú que et recomanava, doncs segurament o eres de la secció femenina no podies entrar. I en la mesura en què s'han necessitat veus de dones, per contrast, hi ha hagut èpoques que només era la veu que donava l'indicatiu i l'hora, doncs en aquesta mesura han pogut entrar així. Les ràdios municipals ens han acompanyat fins ara, han estat escola de moltes comunicadores i comunicadors i permeten que en diferents localitats de més o menys amplada, més o menys grandària, doncs tinguin una veu pròpia del municipi. Són moltes les dones que poden accedir a un lloc com a locutores a diferents ràdios, a Ràdio Sabadell, Ràdio Terrassa, Tarragona, a Lleida, a Girona, a Vilanova i la Geltrú, a Reus, a tots aquests llocs i en alguns més hi havia emissores que tenien una gran acceptació entre el públic i molta audiència en la mesura de l'època. Portem com a feministes molts anys intentant assenyalar aquesta discriminació, aquest biaix de gènere tan flagrant, però no es pot aconseguir d'un dia per l'altre. La cosa doncs, es necessita més temps, més lluita, més dones convençudes, perquè ser la tropa, diguem, ser el personal de la base, sí que està bé, però primera, si no s'introdueix una perspectiva de gènere amb les notícies i amb la informació, i segona, si no hi ha un reconeixement explícit per part de les persones que porten aquella emissora o aquell mitjà de comunicació, doncs tot això no és més que doncs, mà d'obra, d'alguna manera, que contribueix, però que no pot fer canvis substancials. Depèn de su ministerio? En aquests moments podem dir a l'actualitat que la història de les dones a la ràdio és una història d'èxit, perquè ara trobem comunicadores arreu, a totes les emissores, fent tota mena de formats, tota mena de programes. Podem dir que les dones ara són visibles, reconegudes, creïbles, amb equiparació amb els homes, tot i que encara no hem assolit, diguem, totalment la igualtat, per exemple, en els llocs de decisió. Un
no? Dic Maribel Mateu, bueno, Maria Isabel Mateu Pobre. I soc la presidenta d'aquí del casal. Jo aquí vaig entrar per mediació del marit de la Lola, que com estava a casa i no d'això, no, pues, ¿por qué no te fiques al casal? Que així estaràs dissabt. I deia jo, no, perquè no sé què. I llavors, bueno, va, i me vaig ficar i llavors me van posar com a vocal. Pues en aquella època jo vine al casal a raó de quedar-me viuda i claro, me encontré aquí que no sabia ni lo que hacer, porque claro, venía de una situación, pero luego después pues las compañeras me cogieron muy bien. Bueno, era todo más, y la única dona era yo. Y ahora, pues claro, todos, pues, pero bueno, no se van por bien, o no me deían res, una miqueta alguno que venía, ay, si era una mujer, no sé qué, pero bueno, es igual. Sí, de aquella época, que los que mataban eran ellos. Sí, era que había barberos, que venían los señores a pelarse, a afeitarse, pero luego después entremos las mujeres. Y ahora ya, cuando el Ángel va a dejar el casal y todo eso, ay, ¿por qué no te poses tú de presidenta? Oh, yo, una presidenta, que va, que va, que va. Y ahora van a hacer elecciones y me van a agafar a mí. Y sola, ya sabes, son las que podemos. Así que nos hemos quedado todas mujeres, cuatro mujeres en la Junta. Sí. Digamos, mujeres al poder. Y las cuatro nos llevamos muy bien, lo que dice una, dice la otra. Porque ahora con esto de la medalla, pues teníamos que ir tres y yo preferí que fueran otras antes de ir yo. El hombre, aquí ahora no hay nada más que un hombre, que es el señor Jordi, pero respetuoso como él solo. Y después ya de entrar nosotras de la Junta, claro, ahí busca a la Olimpia, a la Lola, después a... ¿quién? Ah, sí, a, y ya no... Y van dir que sí, que volien estar amb mi, i llavors pues, han entrat. Llavors aquí pues, veníem, pues, teníem taller de memòria, hem fet alguns tallers de risoteràpia, cançons inolvidables, i llavors pues, aquí jugant a cartes, o al romicú, i coses així, i xerrant, i veient la tele. Aconseguir 50 anys, no? Que jo me feia il·lusió poder arribar als 50 anys i poder fer alguna cosa. Vam poder, sí, sort que vam fer. Lo que passa que, clar, m'hauria agradat que hubieran vingut tots a la medalla, no? Perquè se pot dir que és de tots. Però com s'ha agafat el Covid, pues bueno. Estamos pasándolo mal. Estamos pasándolo mal. Es que diuen, ay, ¿por qué no abrís? Però es que yo no soy para poder abrir, yo no puedo abrir. El casal de Gent Gran de Trinitat Nova, en el seu 50è aniversari per la seva trajectòria com a punt de trobada i convivència per a la gent gran del barri, recull el guardó Maria Isabel Mateu, presidenta del casal. Jo sí, la medalla aquesta d'això, jo agraïa a tota la gent. Primer també els que ens han votat per poder aconseguir la medalla. I llavors a totes les meves companyes i tot, ordenat. Molt bé. Hola a tots, sóc la Cristina Soria, sóc propietària de Nina Crisorbo Dietètica a Ciutat Meridiana i bueno, ja portem uns quants anys ajudant als nostres veïns i clients a tenir una salut més equilibrada, a agafar bons hàbits, a assessorar-los amb la seva alimentació. Aquí treballem molt tot el que podem amb producte ecològic de proximitat.
estem tocant molt el tema de granel per evitar envasos i que n'hi hagi el menys rebuig possible. La medicina natural sobretot es basa en la prevenció. Un cop que ja està aquí la malaltia, és difícil. Els podem ajudar a millorar els símptomes, a que sigui més llevadero, però clar, la curació de segons quines dolències no és possible. La medicina natural l'aprenem heredada dels nostres antepassats, no, per coneixements familiars i culturals, però sí que és veritat que és un tema que ha avançat moltíssim. Cada vegada els professionals estem més formats. Cada època recomanem un tipus de plantes que li poden ajudar a reforçar les seves defenses i evitar malalties. Ara, per exemple, el que estem vivint del Covid, això, s'estan buscant plantes antivirals, com pot ser l'eucalipte. També estem prenent molts productes per augmentar les defenses. Ara, durant aquest hivern, sobretot, és importantíssim prendre vitamina D3. Això en general, però sobretot les dones. Les dones encara tenim més aquesta deficiència. I la necessitem encara més que un home perquè també és un aliment pels nostres ossos, per la calç que hem perdut durant els embarassos, les menstruacions i tot això, encara la necessitem més. Tot el que ens puguem defensar al nostre nivell, sobretot una alimentació saludable, això sempre ens ajudarà. Un altre problema que ens estem trobant és els problemes d'insomni, ansietat. Pues clar, aquesta situació s'està produint un neguit, no?, un nerviosisme, que també ho podem combatir amb plantes. Som una mica psicòlegs, perquè això, la gent moltes vegades no sap expressar els seus símptomes. El que passa que nosaltres, pues, a través de l'experiència de la nostra feina, i també com a veïns, perquè aquests petits comerços, doncs, al final ja tothom ens coneixem, no? Ja saps aquella persona el que realment t'està dient o coneixes més la seva problemàtica. Però sí que fem una feina de psicologia també important. Les dones, bueno, les dones ens cuidem més, però cuidem dels demés. No? Aquí venen les dones a comprar pels seus marits, pels seus fills, pels seus pares i per les últimes nosaltres. Però sí que el 80% del nostre públic és dona. Sí, una dona de 35, diguéssim, a 80 anys. És un ram bastant ampli. Però sí, quasi bé tot dones. Sí que és una professió molt lligada a les dones, a la figura femenina. Jo penso que és per això, pel tema del cuidado de la família. Som les que sempre ens preocupem. Llavors, per això, som les que hem estat a casa, o, per exemple, les nostres àvies o així, que han viscut en zones més rurals, les que tenien a mà les plantes, i som les cuidadores, cuidadores de la casa i de la família. Jo penso que per això té una part molt femenina. Veïns i veïnes del barri Gòtic i del Raval han creat Vecines en Red Ciutat Vella, una plataforma que intenta cobrir les necessitats alimentàries i d'higiene de famílies d'aquests dos barris.
L'entitat es va crear pocs dies després de decretar-se l'estat d'alarma arran de la situació de precarietat en què van detectar que vivien moltes famílies del barri. Es crea, crec que va ser el quart dia de l'estat d'alarma, a partir de diferents entitats que ja funcionaven al barri i que tenien contacte amb diferents famílies que ja estaven en situació complicada i que, donada doncs, l'estat d'alarma, van veure que hi hauria una necessitat de prolongar doncs, una mica d'ajut cap a aquestes famílies. Vecines en Red té dos punts de recollida i repartiments de productes, un al barri gòtic i un altre al Raval. El material que reparteixen prové de donacions particulars, però principalment del Banc d'Aliments. El que més necessiten són productes d'higiene personal i de neteja, així com aliments que no caduquin. L'entitat atén unes 200 persones que no reben ajudes dels serveis socials. Com que som veïnes, llavors coneixem la gent, algunes personalment, i comences amb 5 persones, aquelles persones els hi comenten als altres, s'extén la cosa i nosaltres també preguntem per la seva vida personal, o sigui, no concretem molt, però sabem la seva situació, i això es va extenent gràcies a la comunicació que hi ha entre famílies. Una altra entitat que no ha parat de treballar durant la pandèmia ha estat la Fundació Roure. Que intentes cobrir les necessitats que hi ha socials. Ens dediquem a atendre a les persones grans i a les famílies. I més en aquests moments que ho estan passant tan malament. Donem eines perquè la gent surti endavant. El 2018 van crear el taller de costura Emili Papiré per formar i inserir laboralment dones en risc d'exclusió. El confinament va posar en risc la seva subsistència, però es van reorientar per poder cobrir les necessitats del moment. Vam començar a veure que nosaltres teníem unes professionals molt bones que podíem respondre a la necessitat de persones i empreses i vam decidir deixar de banda tota la producció i començar a fer les mascaretes i les bates. I la veritat és que vam tenir encàrrecs d'empreses i això ens ha permès mantenir també no només solucionar les necessitats d'empreses per evitar el contagi, perquè tenim un teixit homologat per la UNE 065, sinó que hem aconseguit mantenir els llocs de treball. La capacitat de reinvenció del taller de la Fundació Comtal els ha valgut un dels premis Bis Barcelona.